Minasan, Yahoo! Avui estem al Kentucky Fried Chicken. I per què estem aquí? Què faig jo aquí? Què faig jo aquí si jo faig vídeos relacionats amb Japó? Doncs, si us quedeu fins al final del vídeo, podreu assabentar-vos de per què al Japó celebren el Kentucky, ja no va dir, els Christmas, el Nadal, al Kentucky Fried Chicken. No us ho perdeu! Celebrar el Nadal a l'estil japonès. Jo en veritat he vingut perquè venia tothom aquí. Jo per celebrar el Nadal d'una forma diferent. Jo per celebrar el Nadal a l'estil japonès. Jo crec que avui estem aquí perquè és una ocasió especial, sobretot per la gent que hi ha aquí. Del Japó! Diuen que pels japonesos és tradició celebrar el Nadal al Kentucky i això hem vingut. En realitat jo conec la cultura japonesa d'una certa manera, tinc molta connexió de molts anys, molts amics i tot, i en realitat això no és típicament japonès, però és una cosa que a mi des del punt de vista japonès crec que queda molt divertit i l'has d'aprendre amb sentit de l'humor. Yo vi el anuncio de KFC España que imitar la cultura japonesa de KFC. Quería ir al KFC en España en la Navidad. Todas las semanas este evento se hace, así que para participar en este evento he venido aquí. Que practica mi español y conoce a más gente de España. Però d'on ve aquesta tradició japonesa tan poc japonesa? Al 1970, un nord-americà va voler sopar gai d'indi per Nadal al Japó. Va recórrer tots els restaurants de la zona, però només va trobar pollastre fregit al KFC. Els directius, en conèixer aquesta història, van decidir muntar una macrocampanya adreçada als estrangers que vivien al Japó, sense saber que això acabaria calant en els costums japonesos. No sabía, pero ahora sí. Y profe y Luca y mi. Sí. Què menjar? Fried chicken. Hamburguesa. Bé, doncs l'entrevista ha estat bastant dureta, sincerament, perquè hi ha molt de soroll, molt. Demano disculpes si realment no sentiu tan bé com es podria. M'he de comprar nova tecnologia, però havia de començar amb els vídeos. Hem pogut acabar el vídeo. Sembla que la gent no sap ben bé per què ha vingut per passar-s'ho bé, però no saben ben bé la tradició que hi ha al darrere. Bé, avui ja ho hem après i espero que per l'any que ve la gent ja ho sàpiga. Ens veiem en els propers vídeos. Jane! Tothom estava per passar-s'ho bé, per estar distresos i el que sí... Ui! Vas directe a les bromes finals, Andrea?